modernisme, i en canvi, no sé què opinareu vosaltres, si hi ha algun arquitecte que no fa dir, però escultures i arquitectura dels Jocs Olímpics, que es fa un mineral, i que suposo que dintre de dos segles ens farà retacórrer tots. Copiar dels Estats Units, de principis minimalistes, de principis de tal, totes les cases iguals, tota la illa aquella, la illa diagonal, que és un lloc que s'ha estombat així, tot igual. És una tesi històrica desaprofitada. Això els responsables, els edils, els alcaldes i això, que hi pensi una mica. I en canvi aquesta està una empenyança que no es construï la Sagrada Família, que està bé d'aquesta manera, pots fer i prou. Una pregunta, o algun edifici incorporava també elements orientalistes? Sí, també són. Ja sortiran de Catalunya, alguns d'ells. Sí, sí, també. És a dir, però els incorporava, és a dir, els suplava. Però al principi del modernisme, i algú dic amb alguna cosa que fa, copien molts trossos neogòtics, orientals i islàmics, i moltes que es copien, però després es va... es surt tot dins d'allà, llavors, el Domènec Montaner, el Puig de la Pau, el Puig de la Pau encara és massa neogoticista, però els altres, sobretot el Domènec Montaner i el Gaudí, al final ja volen, ja ho han integrat. Doncs, poesia del paisatge, buidat en directe. Hi ha un espai que no serà obligatòriament federal. I allò s'ha fet a Bessa, el va fer un altre, l'arquitecte va fer allò, és un altre dels famosos del temps del modernisme, que és el Lluís Sagnier Villavecchia, que en té moltes de coses, per exemple la Caixa d'Estalvi, que era de la Veritat, allò és d'ell, i bueno, té moltes coses per la justícia i moltes coses més del convent de la justícia europea i tal. Ah, sí, sí, sí. Doncs també va fer aquest tipus de dalt allà. Era un senyor que era el que més encara que tenia de l'obsesia, però no era pas el millor ni l'un ni l'altre. De Gaudí, doncs, va morir que només hi havia una bulla que va. Hòstia. I anava pujant un poquet i una bulla i van treure, ell va poder de veure sense pastilles, sense pals i coses allà que van anar a l'edifici. Però bé, llavors ell havia fet unes maquetes, havia fet uns dissenys, altres que no havien de servir coses, i tot allò guardava, i l'any 36, amb l'incendi de l'Eglésies, ho van fer tot, va passar per aquí tot i altres petites coses, i és l'edifici. No obstant, doncs, és una cosa d'una ambició enorme, ell volia que fos el temple per excel·lència, i té això, potser no us digui que ho sabeu, no sé si ho sabeu o no ho sabeu, però és a dir, té una planta, això d'aquí, aquesta planta, la part de baix, i aquí ja té moltes originalitats, són cinc naus, totes un bosc, finíssims, que es veu molt bé tot. Aquí és la nau central, això és el transsepte, el creuer, això és l'absis. El treu allà al mig, el 306, gràcies. Aleshores, aquí hi ha una façana lateral, que és la façana del naixement. Allà ja està feta, eh? La passió que està quasi acabada. Per les escultures del Sobirà, que també aquestes socialistes que estaven en tot això, també estan en compte del Sobirà, i que és la vida impossible que ho veig en aquesta. Jo penso que el voluntari, ho sento. I penso que és estupendo. Que el Sobirà hi pot venir cap lentes, però que allà s'ha lluït. I que, a més, no és una imitació del Gaudí, del Gaudí. I, no obstant, la gent no sap que el Gaudí volia que fos d'aquesta mena d'escultura allà, no en altres llocs, eh? En fi, el Gaudí volia el Rosari, que és l'oració en família, i això és la Sagrada Família, no? El Rosari, que és l'única ocasió que la família reza com a família, tradicionalment, ara ja no. Doncs, els misteris, de goig, que són al voltant de la gent de Jesús, els misteris de dolor, de la passió, que són al voltant de la mort de Jesús, els misteris de l'olla, de la mort de Jesús. Ell volia les tres coses, no? Llavors aquesta volia que fos molt dolça i molt tova, i molt tendra. I si realment sembla de sucre que viu allà, sembla que volia menjar i tot. Ella per la façana aquella, sembla mentida que la pedra es pugui convertir en caramels de negre, oi? I en canvi aquesta, el Gaudí la volia, com s'ha fet el disseny bàsic, el generis, però ho volia així. El que passa és que no sé si és que no ho posen, o encara que ho han fet, que damunt d'aquella espècie de porxo que fa així, recordeu, que està en la passió,
Doncs algú li va posar tota una rastellera així de tíbies. D'ossos. D'ossos. D'ossos, tot forat així. I fa temps que ja no es tenia cap de res. I no sé si ho posaran o no posaran una cosa posada. Però vull dir, era la contraposició total de l'altre passat. Era la contradicció. I la síntesi era el terç inclòs que tenia la tercera camp d'Inglésco. I el terç inclòs era de la Valònia. No? I també té disseny sobre la Valònia. Però vull dir que les escultures de les Sobirats s'adiuen molt a la intenció que tenia el Gaudí per aquella façana. Per aquella façana, dubto que per la façana de Gaudí sigui de quatre Sobirats. I jo crec que el tio que també és l'escultura de la Gaudí ha de néixer, però jo no ho conec. I ha de ser... Sé com el quart que fa la novena sinfonia del Beethoven, el no abans. Sí, ha de ser una cosa així. És una cosa equivalent. S'assembla molt bé, perquè l'altre. Això diguem-ne com a estructura. Aleshores, hi havia, fixem-nos, una cosa original del Gaudí, que és això d'aquí, veu això? Que és un claustre. Normalment els claustres estan al costat de les esglésies. Per exemple, com que aquesta església està enmig de Barcelona, hi ha molt soroll, i ara llavors no hi havia massa, doncs el claustre serà com una cabra de silenci, tot al voltant de l'església, perquè aquí no hi ha un soroll de quadre. Serà com una cabra de descompressió. I per altra banda, com que hi ha una circulació de les processors que es poden fer com crec que es troben la circulació i es farien així com una l'Iglésia, com els jueus que entraven al voltant de les muralles de Jericó. Entenem així una volta. Aleshores, no hi havia una capella, molt bonica, ensenyada de Gaudí també, que era la Mare de Déu. I aleshores, hi ha quatre coses que hem dit, que dos són sacristies i dos com baptisteris, que és una altra cosa, era una altra cosa, era el Santíssim, la capella del Santíssim. I és preciós. El disseny del Gaudí, bueno, aquesta aquest llibre és una especialitat. Això, no, això. Això. Bé, doncs això és de la tipologia central. Bé, doncs l'euroisme amb aquella, això. Bé, no ho sabeu, bé. Doncs és una cosa geomètrica preciosa, de Fugeres, i per mi i per quatre. I està posada aquí, aquí, quatre coses aquí. Aleshores, l'alçat, això, es veu molt prou, això. Doncs és altíssima. Això, tu digues que en papi està fent, eh? No. Això està fent la part baixa de l'absis, perquè el va fer l'altre, i va mica. La Gaudí va ficar unes puntes ja una mica vegetals, quadrant, coses que floreixen. Llavors hi ha un trosset d'aquest claustre, així, enganxat amb això, i aquí s'ha enganxat amb la façana aquesta, però enganxat amb una paret, no hi ha res treballant. Tot això està per fer, tot això està per fer. Això de cada punt del carrer Mallorca, tocant-se el nas amb els cars de davant, que no s'havien de fer. No, el carrer Mallorca passa un túnel per aquí sota. I aleshores, doncs, ell va dir que en un temple com la Sagrada Família, doncs en un temple amb unes ciutats que actualment estaven pujant molt i hi havia gratacels, hi havia gratacels, que algú li van encarregar un hotel a Nova York, que també està apuntat per aquí, i aquest hotel de Nova York el va dissenyar, com un gratacel, un supergratacel, per no l'únic que li va fer. I sempre amb aquestes formes parabòliques, paraboloides. I aleshores hi va dir que volien unes agulles molt altes perquè les cardenals no sortien per damunt de les cases civils. No? I per tant, la torre altíssima, pensant en cap de l'altre no trobar. Evidentment que les dues torres aquelles que hi ha al poble nou, la massa més o menys, suposo, quina altura deu tenir, com ho sap. Però 200 metres, la torre. Això està previst que tingui 180 metres. Una cosa que sé que les fotos de la lluny no el veureu. Això és una cosa, no sé si m'hi tremada, una silueta. Això és la façana de la Glòria, que seran més altes que les del naixement de la Passió. I aleshores, aquí no es veuen les façanes de Prats, perquè aquí hi ha darrere.
I aleshores cada una són 4, 4 i 4, que són 12, que són els 12 apòstols. Aleshores, aquí al voltant del creuer, al voltant de Cristo, del creuer, cada punta del creuer, de les 4 puntes, hi ha una torre que és més alta, que és aquesta, i són els 4 evangelistes. Després damunt d'aquella capella de la Mare de Déu n'hi ha una, que és aquesta de fins més alta que la de la Mare de Déu, i al mig de tot hi ha una més alta que la de la Nostra Senyora Jesucrist. Que és altíssim. Les actuals tenen 105 metres aproximadament, i fins a 180, imagineu si falten de metres. O sigui, falta una part de metres, que és de vertigen. No sé si heu vist que s'està fent les voltes de la nau central. Però la tècnica que fa és molt més fàcil. Sí, posen aquella grua, oi? Són tan llargues, han de ser tan altes, les grues, que ja necessiten la mateixa torre per aguantar-se la grua. No sé si heu vist que també hi ha les torres de grues. Perquè la grua sola tenia massa balanç. Doncs, aleshores, per exemple, dir coses, coses troballes que ells van afegint-hi. Doncs les torres aquestes que hi són, aquestes torres, que si us heu fixat, van tenir la forma aquesta de paraboloide. Llavors tenen una espècie d'armadura així, una espècie de nervis. I llavors hem vist el nervi amb unes finestres, amb unes coses que van així. I de pujar, de pujar. Doncs allò està fet perquè ells passen uns estudis que es tenen, guarden encara el material, en comptes de campanes, tubs sonors. Sí. Que tenen forma de tubs. Llavors tenien a dones plenes de tubs, aquelles torres, sentiments de longitud, perquè sortissin totes les notes musicals. Sí, com un carilló, un òrgan. Però un carilló immens de 8 torres, cada una amb tubs. I llavors allò estava posat així perquè el so anés cap avall, perquè la gent el sentís bé. Aquestes pedres que fan així, les altres pilleres o altres... I no saps? Suposo que sí. Però també imagineu quina glòria allò, tot sonant allò. I això és tot total, no? A veus, la polifonia, la harmonia, etcètera, es poden tocar 15 tubs a l'hora, i diferents harmonies, tot el que es vulgui. I avui això suposo que estarà a vegades electrònicament, i un tio està volent allà i el sonarà tot. És una cosa realment impressionant. Després, us heu fixat a la punta, aquesta punta. Hi ha la més clara. Primera que us he dit abans, que està tot amb ceràmica perquè quedi lluent. Allí és ceràmica groga, que deu anar al sol, doncs, que és molt, eh? I platejada i tal. És preciós, això. Això és una preciositat, aquestes puntes. No? Llavors, té un timpà, que és timpà, aquesta espècie de cosa d'així, que aquí es veu una mica que hi ha una cosa aquí davant i una cosa aquí darrere, veieu? Que és una altra cosa aquí darrere. Doncs en realitat són dos. Són dos que estan així i aquí tenim una temporada. I aleshores, això d'aquí, si us hi fixes bé allà, veureu que és com una espècie de tentacle que fa una forma així. Una forma així que també és així. Aleshores, si tu et poses en un lloc a baix, sembla que t'estigui mirant així. Si et poses en un lloc, sembla que t'estigui mirant així. Tampoc no ens ho ha de dir mirant així, es va movent, és a dir, fa un efecte òptic, que es va movent com si mirés el que el mira. I ell deia que eren unes puntes vives, que anaven mirant tot el passat. Aleshores, més coses encara, aquests forats. És a dir, ja, si recordo, són tres forats, em penso, un, dos i un altre darrere, tres, que miren cap a baix, cap a la part de la ciutat. I hi ha un gros, que mira cap a dalt. Aquests tres, que han decidit d'anar-hi un parc entre cada un, un metre o porta, i aleshores, de cada punta d'aquestes surten tres fars que il·luminen la ciutat, així. I per tant, tres per dotze, quants són tres per dotze? 36. Doncs 36 rajos cap a baix. Ara que hi ha una llei antilumínica, no sé com ho dic això. I aleshores, a cada un d'aquestes surt un raig que guia la creu central. Podria il·luminar alguna aparició. Allà al mig hi ha una creu d'aquelles de quatre braços, a dalt de dos. És de 180 metres, no? Exacte. Això fa una idea, una mica, eh? Estic descrivint només la mecànica de la part aquesta, però fixa't com jugava el tio aquest.
Aleshores, dintre de la nau central, o de les naus centrals, a la part que toca la paret, doncs hi ha com pisos, així inclinats, tot al llarg de tota la nau central, hi ha un pis, dos pisos, certs pisos, perquè allò és altíssim, i aleshores els pisos estan enrere i allò és per posar corals, per anar no sé canti, una persona que canti, no, no el que sigui, no és coral, serà, però seran cents de persones que podran anar allà, i s'ha tocat acústicament estudiat perquè era una persona i no sé què, una meravella. Tot això, doncs, aquest senyor ho anava posant allà dintre, eh? He vist moltes històries, eh? Si vaig llegint, tot el que va posant allà el santo, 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 fet, però va posant una galeta per anar iniciant en els misteris de la vida, de la vida cristiana. I és així, és una... diguem, a l'estranger tenen un poc l'obra, una de les restes del món, de Barcelona, una cosa més visitada. És curiós, si deixava dir-ho d'així, la passada que la Pedrera la va renovar la Caixa de Catalunya, no sé si ja ho anem a veure-la, i a veure els sostres, els colmades, impressionant. Doncs, ho va posar a la pàgina web. I diuen que de totes les pàgines web que hi ha, de Barcelona és la més demanada de tot arreu del món. I aquí no l'acabem d'apreciar. Un amic nostre que es diu Jean Lucrebert, que estima molt els catalans, però ell és de Lyon. Ell diu, quan Catalunya va bé, creix la Sagrada Família. Quan Catalunya va malament, la Sagrada Família s'atura. Si no és veritat, ni per dir que és veritat. Quan aquesta és la Sagrada Família. Si voleu altres, també n'hi ha molt. Per exemple, mirem una mica el Pergüell, potser, que és molt maco. El Pergüell... Mirem la Colònia Güell, aquí. Aquí és el 415. El 415, l'equip de l'exemple. Colònia Güell, amb un CEO, equip de futbol, i d'altres esports, cooperatives, teatres i altres serveis. L'he vist en... I des de la Casa Güell, de la Colònia de Teixidors, la Casa Güell. Sí, que tu ja ho coneixes, ja. No sé com perquè ell era un amic, i després quan vam arribar, vam allà a seguir. I ho va fer. Això va fer allà. Va fer un altre coral. Sí. Va fer un altre coral. I clar, ell era un amic i ho ha estat que no. Un viu parcial tot això, no? No res que no. És que a vegades hi ha de fer. Forços que l'envolten, pes decorats típics seus. De murs i voltes de paraboloides hiperbòlics. Això és a la colònia 1? Sí, la colònia 1. Aquestes coses, aquests decorats, això, paraboloides i hiperbòlics. Columnes molt inclinades. No sé si es veuen bé, això són paraboloides més. Columnes molt inclinades, però no veieu aquesta. Llavors aquesta, em sembla que aquestes estan més reforçades. Ah, ell diu que no hagués gosat construir o proposar la construcció de la columnata de la Sagrada Família i de tota l'arquitectura de la Sagrada Família, no s'hagués oferit a fer el plantejar una catedral tan valenta si abans hagués fet això. Allà va ser el seu banc de proves, en realitat. Predilecta vol dir, inacabada, sí. Només petita, perquè l'Església no s'ha fet. Sí, però encara deu ser que va fer, em sembla. No crec que faci la llibre perquè ens no sé si hi ha nostre això. Quatre. Monument insigne de la història de l'art. Sistema de càlcul natural, que és un projecte que hi ha des de 1890. Que és una xarxa de corbes penjant, això no sé si ho heu vist. Em saps. Per això aquí és el resultat. Tota aquesta espècie de... Doncs, ell vol calcular totes les columnes, totes les parets, totes les coses, ho vol unir per penjar-los per corretes, i aleshores li van a penjar saquets de sorra, que la quantitat de sorra era proporcional al pes que tindria de suportar després amb les taulades, amb l'Església que tenia trossa de munt, és veritat que una tinta ha d'aguantar tota l'Església del món, no? I a la part de ser molt forta, molt reforçada, que la preocupació dels arquitectes que no els hi caigui la casa, no? Sempre. I aleshores, doncs, tot això es guarda,
tot aquest experiment que va fer Eduard, després ho va fotografiar, ho va fer de l'arrevés, i va mostrar un escrit. Això és un moment de ben nou. Xarxa de cordes penjant, saquets de pes proporcional i la forma adequada que surt automàtica. És a dir, fixeu-vos, per exemple, i això és el geni. El geni és el que s'ha fet coses complicadíssimes per aquí no m'ha anat. I quan he dit al començament que tots sense drogar-nos podíem arribar a un punt així, vol dir que tots són geni. Això és la teoria del Baker, que tots tenim una cosa. Doncs, per exemple, sí que la corda és així, la corba és així, però si, per exemple, aquí poses un altre punt, i aquí poses una altra corda, i aquí la lligues amb un nus aquí, el pes aquest fa que això vagi una mica més cap aquí, no? I l'altre més cap allà. És a dir, les catedrals gòtiques i romàniques arreglaven una miqueta d'aquest contrafort amb les naus laterals. És a dir, hi havia una nau central, oi? Llavors li posaven aquí una nau lateral, que contrapassava una mica, enteneu què vull dir? I de vegades una altra aquí. I aquesta es menjava una miqueta la força i quedava maco, completament maco, no? En canvi, el Gaudí, una vegada més genial, oi? Doncs que té 5 naus, i la gent es pensa que té 5 naus per aguantar la barbaritat de la del mig. I no, la del mig s'aguanta sola, i totes s'aguanten soles. És a dir, això que us he dit que va experimentar en la colònia Güell, oi? El que li feia por a veure si s'aguantaria la seva família, no? Llavors ell va fer això. És a dir, jo com vull la nau central, la vull així d'altra, que la poso així d'altra, la vull així d'altra, la poso així d'altra. La nau natural com la vull, així, que la poso així. Aquesta nau natural com la vull, també així, doncs la poso així, com jo vulgui. I aleshores, això posava al revés, aquí posava les cordetes, posava les cordetes així, no? Els pesos i tot això, i aquí, per exemple, això d'aquí aquí, doncs una cordeta aquí que activava d'aquesta, aquesta activava d'aquesta, diguem-ne, i aquí sortia, no? Etcètera. I aleshores què feia? Si hagués estat aquesta sola, la columna hagués tingut aquesta inclinació. Però com que aquí hi ha una que va al revés, aquesta ve una mica més d'aquí i aguanta les dues. I aquesta li passa igual. És a dir, es va movent tenint en compte les pressions laterals. I aquesta d'aquí només es preocupa de si mateixa, oi? Que és així, diguem-ne, és així, el fonament així endossat. Aleshores, això és un arbre i això són branques a l'arbre. I hi ha aquesta sensació de continuïtat, sempre, tot arreu. I les columnes que us he explicat abans, que van apareixent aquelles estries, és una cosa que va apareixent insensiblement, va creixent, però te n'adones, aneu-hi a mirar-les, ja veureu com són aquelles columnes, mirant-les a prop, de fer una cosa impressiona. Sí, que jo vaig anar explicat. I van variant, van metamorfosejant insensiblement. I llavors arriba un moment, hi ha algunes que tenen capitell, perquè també hi ha plantes, per exemple, les canyes tenen capitells. És a dir, quan capitells tenen una fase diferent del mig, hi ha la canya, se'n diu canya del mig de la columna, del fust, que també se'n diu tècnicament, oi? Se'n diu canya. Llavors hi ha algunes que tenen una espècie de cosa rara, un vegetal, també d'estil vegetal, no? Llavors això, i aquí en comptes d'això, això fa la volta així, oi? Aquí hi ha aquelles fulles, que filtra el sol, etcètera, no? I tot això se li aguanta tot, i tingueu en compte que és altíssima, i ara ja es veu la nau central, i les laterals ja es veuen, a la família, que us passa per fora es veu, perquè està allà a la façana de la Glòria, i es veu tot allò de dintre, no? I és altíssim, això, doncs, allò és petitíssim comparant amb l'altura del final de tot. Llavors, aquí hi ha una cantidad de golfes i coses que tenen per de dalt, que també vol que ressoni, no sé què, i bon, estic estudiat ell, per tot aquesta cosa de dalt de tot. Amb això que deien que li veuria, és veritat això que em van explicar, no, jo no sé si és veritat, del Parc de Güell, a la plaça gran de dalt, la plaça imposta de foc, sí. Que sota tot el parc central que està sense columnes, que crec que hi va posar una columna al mig alça, perquè l'obligava, no li donaven el permís, si no posava, i que el dia de la inauguració la va treure. Doncs, de veritat, si no ho sé, el que sí que sé és que s'ha estat una millorada a refer, perquè s'estava podrint tot. Però era curiosíssim perquè tota la plaça aquella, si treu una sorra del peus, hi ha com uns embuts, hi ha tot embuts, i tota la plaça està, l'aigua no en cau o ha embut o l'altre, tot està agafat,
oi? I l'aigua es recullen en bus. Com els camps de futbol, perquè no s'ha sentit això. Ai, no ho sabia, com els camps de futbol, no ho sabia. Tinc entès que no s'ha sentit. I allò va parar en alguns dels columnes de baix. I passo per les columnes de baix, per dintre de les columnes, l'aigua que recull. I va parar en una cisterna aquí a baix, que és la que alimenta el drac aquell que se'n serveix, eh? I altres coses que volguessin fer. Era un dipòsit per tothom, no era aigua de cisterna, no? Tot aprofitat, tot estudiat i tal. I ho va fer amb cinc germans. I ho va fer amb fer, i ho va tenir tot el que va fer. I hem tingut molta paciència, ho va fer molt bé, guardant tot igual, però bé, més ben fet, no? I ja està. I això, jo no ho sabia, això. No m'han dit que no li donaven permís i que per tirar endavant va fer una columna figurada, no sé de quin material era, i que quan va ser la inauguració, va fer per l'octubre, no hi ha un permís de dret, no s'aguantaria. No s'aguantaria. No s'aguantaria. No s'aguantaria. No s'aguantaria. Sí, jo ho he sentit, això. Sí, jo ho he sentit. Sí, ho he sentit. Abans ens hi deixes parlar que hi ha les tres dimensions i la quarta dimensió. No m'han dit que hi ha això. Sí, sí. Una mica en quin sentit sense que l'hi haguis repartir alguna manera. La tercera costa molt dominar-la. I ell ataca més que la tercera dimensió. Es mou en dues dimensions corbades en tres dimensions. És a dir, normalment la tècnica per les dues dimensions treballa en pla. Però ell també treballa en superfícies, és a dir, en planes, però no planes, sinó en corbes, gàcies, etcètera. Està movent-se en tres dimensions, però allò, el seu univers és de dues dimensions, molt. Les cultures ja no. Les cultures també tenen una cosa de dues dimensions, és que les cultures només veuen la superfície. I la superfície no deixa de ser una sabareta com una rocadeta, la superfície d'una cultura. El que ja són tres dimensions grans, potser seríem que s'estaria ja tot un edifici complex, no? Que es puja així, que no saps que no tenim a dibuixar-lo, perquè no feien plan, no ho feien. És a dir, és perquè veuen tres dimensions, però quasi sempre movent-se amb superfícies, que són de dues, però complicades. Aleshores, més difícil és bellugar-se en un espai de quatre dimensions. I una forma de fer-ho més fàcil és bellugar-se en un espai de tres, però corbat. És a dir, fer coses de tres dimensions corbes, que apuntin, així com si hi ha una superfície esfèrica. La situes per aquí, acabes tornant a sortir. Doncs amb un grup esfèric, diguem. Amb un grup que estigui corbat en la quarta dimensió, perquè una superfície esfèrica és una superfície de dues dimensions corbada en tres, que veus corbada en un espai de tres. Doncs un grup de tres corbat en la quarta, vagis cap al vagis, acabes tornant a la mateixa. Que vol dir que encara que sigui recte, està corbat en la quarta dimensió. Entens o no? Ho veus una mica, ho diria molt. Llavors, la figura més clàssica per explicar això és el que diuen els tesseractes, que és aquesta creu que vol dir, que a més, no sé si t'ho recordaràs, però el Dalí té un quadre titulat Jesucrist hipercub. I el Tesseractis és el mateix hipercub. I això, doncs bé, els que fan globalisme ja ho saben, però tu no has fet això. És a dir, és difícil dibuixar-ho, ràpid, això. És que sempre surt malament, però es dibuixa ràpid. Bé, llavors hi posaria un altre aquí al damunt, no? Així. Suposo que ho veieu. I un aquí baix, esclar, aquí falta una cosa així, falta una cosa així, una cosa així, i al final hi ha tantes ratlles que hi ha prou res. Així, i llavors aquí baix una altra, no veieu, no? No veieu, no? Però encara falten dos més, un aquí davant i un aquí darrere. I una baix, i una baix, parla. Aquí baix és el conduït, no? Doncs, ara no la poso perquè si no ho esquivarem massa. Però veieu, aquesta és una creu clàssica grega. L'espai de les creus gregues són iguals a les dues bandes. I aleshores, doncs, tenint això per davant i per darrere, és una creu aquesta de quatre braços, que en realitat són de sis, perquè hi ha les quatre braços. Aleshores, per tant, tens això. Si tu et bellugues d'aquí cap aquí, quan estàs aquí estàs molt lluny d'aquí. Si les passem en aquella direcció, perquè això són les quatre direccions
Estic, per exemple, suposen nord, sud, est, oest, cenit i nadir. Això és el que és, això, eh? Això últim que dia no sé el que és. Això ho van inventar els àrabs, que eren molt llestos. I els grecs i els de tenien les quatre dimensions, però els àrabs, són dues paraules àrabs, cenit i nadir, són dues paraules àrabs. Vol dir, vas cap allà, vas cap aquí, vas cap aquí, vas cap aquí, cenit i nadir. S'entén això. Però això són tres dimensions encara. D'acord? Però si estiguéssim amb això, però en quatre dimensions i cop i tancat, doncs quan tu anessis per aquí, tornaries per sota. I quan tu anessis cap allà, tornaries per allà. I quan anessis cap allà, tornaries per allà. D'acord? Llavors s'inventen un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, un vuit cub, un altre cub, que normalment es pinta aquí sota. I ja tens la creu del dit. Amb això aquí que falta, eh? Això és la creu del dit. Això també es diu un tercer actis perquè aquest cub és un cub que balla. Que ara està enganxat aquí, perquè si tu el podies enganxar aquí, el podies enganxar aquí, el podies enganxar aquí, etc. És a dir, aquesta superfície d'aquí baix és la mateixa que aquesta d'aquí dalt. Llavors, si tu vas baixant, tornes a venir al mateix punt. Si tu agafes aquesta superfície que mira aquí, és la mateixa que aquesta d'aquí. Si tu vas venint per aquí, com que aquesta és la mateixa d'aquí, com tornes a entrar per l'altra banda. I aquesta d'aquí davant és la mateixa de l'aquí davant, i la de darrere és la de darrere, i si vens així, tornes per l'altra banda. I això són quatre dimensions. Això està, és una forma, és explicat en tres dimensions, entens? Però explico les quatre, perquè la quarta dimensió no està fent allà. Però totes aquestes creus porten la idea de quatre dimensions, que ja s'escapava, ja no tenia prou, no? Tot aquest joc de tres dimensions que feia, ja apuntava cap a la quarta. I a més, normalment el que la nostra estructura anatòmica només ens dona per tres, i a més l'hem d'imaginar d'una manera molt complicada, normalment la gent esotèrica de seguida la part de l'inicial li penja tot el misteriós. És a dir, hi ha un misteri que quan estàs anant cap aquí tornes per allà. És un misteri que passes per dir aquí i tornes per l'altra banda. Com explicava una mica d'això d'aquí, tornant per l'altra banda, això i això és com ho dic que jo. I això és. És això que s'ha fet així. És tornant tota la volta. Per això, amb altres no els hi ve de rebràs. Però si queda explicat una mica, no? En una referència. Però el Dalí també agafa. El Dalí és molt més llest del que la gent es pensa, no té per tant col·lectiu boig. Però el Dalí està al tanto de tots els moviments intel·lectuals, culturals, de París sobretot, es comunicava amb gent d'una missió de física quàntica, i això era explicat tot, i tenia interès, amb l'Einstein, per exemple, perquè les formes que aquell quadre que diu els rellotges que us, no sé si l'heu vist, perquè s'ha fet de culpa, no sé si l'heu vist així, no? I era per explicar, era la seva manera de parlar de la relativitat del temps, no? I llavors, doncs, el Dalí, quan es pinta aquest quadre del Crist, per tu, està passant això mateix. És difícil pintar-lo, perquè com que surt un braç així com el quadre, està posat així, no? No és el Crist aquest, però posat un punt per punt d'aquestes. I, doncs, i avui dia en matemàtiques es treballa en tres dimensions. Per dir, no és cap misteri, però quan una cosa es domina poc, de seguida se li posa molt misteri. Però no deixa de ser no misteriós, però és interessant tenir recursos materials, o estructurals, o geomètrics, o matemàtics, o sí, per explicar més coses. És a dir, quan una cosa es tracta d'una dimensió més, és molt més recursos. I jo, per exemple, per dir-ho fàcil, quan els exercis estan així, infanteria, perquè estem lluitant així, si aquest tio que artilleria, el tòpic que no la té, aquest domina aquesta dimensió i aquest no domina, ha perdut. En fet, o aviació, o els submarins, aquest 35. Per tant, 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 per i que veure el Dalí, el Dalí és una glòria de Catalunya, no? Com el nostre país, com el Terrani, com l'humanitat, no? Però una de les formes de traicionar-lo és dir, si sí, ell és molt gran, però jo pobre de mi. No, a vegades pobre de mi. A vegades pobre de mi, que després despertar tot el que hi ha.
No, perquè... Tots els estudiants. No diguis això. No diguis mai. I normalment no arribem a donar la talla que podríem donar. Busquem el que a fora marca. I busquem el que de fet no som. I a les quatre ens ho veiem. Ell mirava la naturalesa i la seva naturalesa, que era un home efectiu, vivent, que anava seguint el seu camí, i molt fàcil ara, que està reconegut per tot arreu del món, ni que era com a altre, que en un moment era un boig total. Però si no era un boig que podia anar, sap que hi havia uns altres bojos en els bogesos, ni en peles, però ells anaven invertint amb ell. I és divertit, per exemple, perquè era divertíssim, és que, no sé, ja ho haureu dit altres, que la casa del Lló, que si puja pel Passeig de Gràcia, que era que està allà a l'esquerra, doncs és molt, molt amable, perquè la casa és molt bonica, eh? És una deliciosa, és com a neta. Encara que té molts ossos per l'altre de baix, però per dalt està molt bonica i amb la il·luminació i tot el que és, però vull dir, si ara no sé si ho entenia, si estava molt bé, i es veu que quan el van inaugurar o un poc després, o quan s'hi havia aquella reunió allà, pel Gaudí, van venir els pilars, que van enamorar, que ara van dir, escolta'm, t'encarrego una casa. I vaig al cipot, allò va fer una caverna de canyes. I bueno, la gent, el senyor que era tan lliure, que feia el que volia, només que s'aguantessin. I tenia un tio així, saps com el que diu, però... El que estava en memòria, com que recordat, un mort de pura pena i de pobra. Els balcons del Descarril amb el vent de Sarrià són preciosos. Els? El Descarril amb el vent de Sarrià, que són els balcons de la Pedret. I li van posar aquest nom. Ah, sí? Sí. I quan va venir un descarrilament van quedar tots els ferros, els ferros. Ah, vols dir els grans, els grans. Sí, els grans, són terribles, són terribles. No t'hi ha res més? Sí, m'has vols dir que, per exemple, em suggereix que aquesta llarga no és tan viral la bellesa de la seva obra, sinó que va deixar la seva família inacabada com interpel·lant. Que tots tiris la davant. Per acabar l'orient d'entendre, perquè aquest discurs no es fa. Sí, i jo diria una altra cosa que es va en la línia d'això, i és que tots els països del sud d'Europa i del nord d'Àfrica, és a dir, sobretot el sud d'Europa,